una samarreta no vol dir res, o potser ho diu tot. 120 grams de polièster, 100 metres de fil sintètic i 167 costures poden ser això i prou, o poden ser infinitament molt més. Hi ha res especial, res únic darrere d'uns colors escollits a l'atzar? Darrere d'unes franges verticals o darrere d'un número imprès a l'esquena? Potser sí. Potser un escut bordat al pit ho diu tot. Potser un coll en punta ens pot recordar la il·lusió del primer títol que vàrem guanyar el 1929 o la ciutat que ens va veure néixer i ens ha vist créixer. Perquè una samarreta no vol dir res. Tret que ho hagi significat tot pels qui l'han portada. Nova equipació 2019-2020. Orgullosos d'on venim. Segurs d'on anem.